Què passa, troneres? Avui us porto un petit resum de la trobada, xerrada que ha organitzat l'ORCAT, Unió de Radioaficionats de Catalunya, amb la ponència de EA3-CNO, de què és la ROE i com es mesura. Gran poder de convocatòria amb l'esmorzar i amb la ponència. A la descripció hi surt l'enllaç per poder veure tota la ponència i espero que us agradi i li doneu un bon like. 73 cordials. Al principi d'aquestes trobades sempre hi ha socis, vull dir que es fan socis, no? O sigui que no hi ha cap problema. Però jo, ara 30 segons, no us preocupeu. Jo avui vull fer un petit homenatge al soci més jove de la nostra entitat, que és el Biel. Índia o Unió Tango. O sigui que Biel, vine cap aquí. Com a soci d'ORCAT. Pensava que era què? Després te la poses com vulguis o com puguis, perquè si el teu pare et deixa, no ho vull dir. D'acord? Molt bé, Miguel.